Hola, nins i nines, com estàu? Tot bé? Sí, m'encanta veure-vos aquí. Heu vist? Heu vist on estic? Un lloc preciós, eh? I m'encanta venir al Mercat de l'Olivar, però avui som aquí per contar-vos un conte. Sí, perquè això és el que faig, contar contes. M'encanta contar contes. M'agrada tant, però tant, que cada dia n'he de contar un. Fins i tot els diumenges. I avui he dit, vaig al Mercat de l'Olivar a contar un conte molt especial. Això era i no era, bon viatge fàcil a cadernera, per vosaltres un almut i per jo una barcella. Una història que vos contaré, que si la sentiu, escoltareu, i si l'escoltau, la sabreu. Conten que hi havia una vegada un mercat preciós, ple de colors, d'olors, de gent, de llum. Era el mercat de l'Olivar. El mercat de l'Olivar és un mercat alegre, un mercat on dóna gust anar a comprar. I aquell dia estaven de festa. La gent del mercat de l'Olivar i qui visitava el mercat feien una festa enorme. I menjaven, bevien, cantaven, celebraven i entre tota aquella gent hi havia algú a la peixateria algú que era llarga i prima com espal d'una granera. Anava vestida de negre com un corb i veia arrugada i remuga. I tothom la coneixia com la Jaia Corama. No puc sofrir aquestes festes, aquesta tudada de menjar que fan tots i aquesta maleïda música. Bacallà! Qui vol bacallà? Oh, se'ls haurien de caure ses dents. Oh, haurien de tenir mal de panxa. Oh, els hauria de sortir gep. Gerret, jonquillo, peix pudent que bota! Sí, reis ara que podeu, que els temps de ses vaques magres no pot faltar. I quan vengui, ja veurem qui riurà. Ja ho heu vist? La Jaia Corama no estava contenta, de fet, no podia sofrir ses festes. La gent li tenia por i en el mercat la gent va deixar de disfressar-se i ningú volia ni cantar ni riure. No, anaves per el mercat i gairebé no senties res. I clar, això la Jaia encara ho va aprofitar per dir: sí! Ha arribat l'hora de la Jaia Corama. S'ha acabat la festa. Tothom a fer bondat i les disfresses guardades. A partir d'ara no se pot riure, ni se pot cantar. I ara tothom ha de menjar bacallà. Bacallà! Qui vol bacallà? He fet el negoci de la meva vida. La gent tenia gana. I clar, només li podien comprar bacallà a ella. Però és que el venia molt car i no tothom el podia pagar. I tu anaves a demanar-li un bocinet de bacallà: Jaia, que me dones un bocinet de bacallà? I la Jaia te deia: no! No hi havia manera. Així que es varen reunir tots els del mercat de l'Olivar i varen decidir demanar-li ajuda a un amic meu. Jo el conec. Varen demanar-li ajuda a Floyd Quinn Beatles Zeppelin Chili Peppers, més conegut com a Mac Rock. Hola! Som el Mac Rock! Yeah! Ei, he sentit que m'heu cridat! Que vos puc ajudar? Mira, tenim un problema. És que la Jaia Corama
ha prohibit les festes. No vol que ningú rigui, que cantem, que ballem. I això és un poquet trist. A més, és l'única que té bacallà i el ven molt car i no mos en vol donar. Mos ajudes? Per favor. Vaja, aquesta jaia Corama no ho està fent molt bé. A veure, sí, vos puc ajudar. Tenc una gran idea. Per què no li posam cames? Això serà divertit. Sí, m'agrada. A veure, quantes cames li han de posar? Quantes? 7! Que divertit! Auida, nins i nines, anem a fer tots un poquet de màgia! Anem! Ei, que m'ha dit el Mac Rock que sí que ens ajudarà. Que bé, però abans hem de fer una miqueta de màgia, o no? I hem de dir la paraula màgica. La sabeu? Sí, és xacaflús. Molt bé, i de com ho farem? Tothom una mà en el cap. I a la de 3 direm la paraula màgica i farem xacaflús. D'acord? Mà en el cap. Comptarem fins a 3 i direm la paraula màgica. 1, 2 i 3. Xacaflús! Bacallà! Qui vol bacallà? Que content estic! Però si som un pop! Què m'ha passat? Però, què és això? Ai, què m'ha passat? Què és això? Jaia Corama, com que has fet dolenties i no vols donar bacallà, el Mac Rock t'ha fet un encanteri i t'ha fet créixer 5 cames, així que ara tens 7 cames. Però farem una cosa. Per cada setmana que facis bondat, és a dir, que facis disfrutar a la gent i aprenguis a compartir, te llevarem una cama. Ai, bondat, ara he de fer bondat a la meva edat. Ai, quina cosa! Que bé! Cada setmana li llevarem una cama a la Jaia Corama. Però, per cada cama que li llevem, farem una cosa divertida. Que bé que mos ho passarem, que bé! Què? Començam per la primera? Sí, i de la primera fem una endevinalla, Paraula. Diu: diuen que un dia no va parlar, me'l menja així, farcit de sal. Què és? Torna-m'hi. Diuen que un dia no va parlar, me'l menys així, farcit de sal. Pensa. Temps! Què? Ho has endevinat? No? Sí? La resposta és bacallà! Clar! Diuen que un dia no va parlar. Bacallà. Me'l menja així, farcit de sal. El bacallà sempre se menja i està salat perquè té sal per de fora. Però clar, un dia va callar, diuen que no parla. Ai, que divertit! Nins i nines, ja en tenim una! Anem a la segona, d'acord? Anem a la segona. I ara vull ensenyar-vos a fer una cosa. Escoltau. Que és divertit? Agafam aquest dit, el posam així de costat i hem de fer així. Veus? Així, com una palanca. Fem... I ja està. Divertit, I ara ja en tenim dues!
Vinga, una altra, anem a la tercera. I ara, per exemple, un embarbussament. Ah? Sí? Un embarbussament? Escoltau, perquè això diu així. El cel està empedaçat. Qui el desempedaçarà? El desempedaçador, que el desempedaci, bon desempedaçador serà. Què? Ets capaç de repetir-ho? Torna'm-hi una altra vegada. El cel està empedaçat. Qui el desempedaçarà? El desempedaçador, que el desempedaci, bon desempedaçador serà. Ai, és que cap dins aquest cap. Ai. I ara, nins i nines, ja en tenim 3! Au, idò, anem a treure-li la quarta cama. I ara, crec que podríem cantar, per exemple. Ah, sí? Idò, jo vull cantar-vos una cançoneta, que m'agrada molt, que diu així. Una vella nas de ganxo, duent el cap un mocador, un cobo ple de verdures, un rosari i un sarró, du posada una faldilla de negre i marró lluents, d'on surten 7 cames fosques amb sabates diferents. Jaia corema, ai que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca, entre tots t'han d'ajudar. Jaia corema, ai que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca, entre tots t'han d'ajudar. Què? Vos ha agradat? Sí? Idò, vinga, anem-hi! Amb aquesta ja en tenim 4! Ei, que ja anem a treure-li la 5a cama. I ara, per exemple, què vos sembla si ballam una miqueta? Ah? Sí? Idò, dali! Ja en tenim 5! Ai, quina emoció! Que estem a punt d'arribar a la darrera cama. Però ara anem a treure-li la 6a. I què vos sembla si fem un dibuix? Tinc moltes ganes de dibuixar-vos una cosa. A veure si endevineu què és. I si vos agrada. Deixeu-me un moment. Au, idò, anem-hi. Mireu, farem així. Què serà això? I també farem així. Oh, algú sap què és? De moment no, Ara veureu. Farem un 8. I ara, mireu bé. Ta-ta-ta-tan. Ta-tan. Ta-ta-tan. I... Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Qui és? Ho sabeu? Sí. Espera. Encara no hem acabat. Farem així. I farem així. I ara falta fer-li... Anem a comptar, d'acord? Sí? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 cames. I no mos hem d'oblidar d'una cosa. Mireu, a una mà
Hi té una graella i a l'altra mà sabeu que hi du, no? Hi du un bacallà. Qui és? La jaia Corema! Sí! Mireu. J, A, I, A. Jaia. Au, idò. Vos agrada? I ara tenim 6 cames! Oi, que hem arribat a la darrera cama. I com que és la darrera, vull fer una cosa molt especial. Vull fer màgia. Ja en tenim 7! Sí! Dos braços, 7 cames, nas gros, peus petits, sa jaia Corema ja tornes aquí, amb unes graelles i en un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Dos braços, 7 cames, nas gros, Bacallà! Qui vol bacallà? sa jaia Corema ja tornes aquí, amb unes graelles i amb un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Dos braços, 7 cames, nas gros, peus petits, sa jaia Corema ja tornes aquí, amb unes graelles i en un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Nins i nines, ja li han llevat totes les cames a la jaia Corema. I això vol dir que no ens molestarà més el manco fins l'any que ve, que li tornaran a créixer i li hauran de tornar a llevar les 7 cames. Ara sí, ja podeu anar en el mercat de l'Olivar tranquil·lament i gaudir i embriagau-vos dels seus olors, dels seus colors, de la seva gent. I ara, nins i nines, adults i adultes, animals i animales, només en queda una cosa per dir, perquè hem arribat a la fi del conte. Així que, conte contat, conte acabat. Picau les mans, si vos ha agradat.